Una aplicació interessant per jugar amb fotografia és PhotoWarp. Permet retocar els retrats, però no per fer-los macos, canviant-li el color o posant efectes, sinó canviant la forma per fer-los un pèl més lletjos. Amb un sol dit podeu ampliar, reduir, girar, moure, fer el que vulgueu amb qualsevol element de la cara d'un amic vostre. D'aquesta manera els podeu regalar un retrat, diguem, peculiar. Encara no han inventat una aplicació que ens permeti viatjar en el temps, però segur que tot arribarà. De moment, el que més s'hi assembla és Aging Booth, una aplicació que a través d'una fotografia ens mostra clarament com ens afecta el pas dels anys. Només cal que trieu o feu una fotografia de la persona de qui voleu descobrir com serà d'aquí molts anys. Al cap de pocs segons teniu el resultat. Aquesta és la prova que hem fet per saber com serà la generació digital d'aquí molts anys. Highspeed Camera és una aplicació molt curiosa si tens un telèfon Android. Et permet fer fotografies mentre mantinguis el botó apretat. Després n'hauràs fet 40, 50 o 60. Però et permetrà seleccionar quina és la que més t'agrada i, a més, combinar-les totes per fer un GIF animat. Segur que teniu a prop algú que us agradaria perdre de vista durant uns dies. Doncs bé, si no voleu fer-li mal però necessiteu desfogar-vos una mica, la vostra aplicació és Action Movie FX. Podeu fer que li passi qualsevol tipus de catàstrofe, que li caigui una bola gegant, una allau o qualsevol altre efecte especial. Alguns estan basats en videojocs. Només l'heu de gravar durant com a mínim 5 segons i decidir quan voleu que li passi la desgràcia. Compte que us pot caure un cotxe al cap.